L'excel·lència en l'àmbit del periodisme avui ha sigut premiada a València. El Cap i Casal ha acollit una nova edició dels guardons Ortega i Gasset que reconeixen els millors treballs publicats en mitjans de comunicació. La obligació és ser independents, jamás ser neutrales. És real, en realitat, l'únic opost al periodisme és el sectarisme. Això sí merece una moció de censura, el dogmatisme el totalitarisme, el fanatisme. Reportatges que busquen la llibertat dels seus afectats, evidenciar problemàtiques, injustícies socials, defensar les igualtats, així com la independència, el rigor i la professionalitat dels periodistes. Senyores i senyores, tots els premiats han sacat a la llum aquello que permanecia en la oscuridad, con una mirada que ennoblece el oficio. El periodista Imar Bretos ha estat l'encarregat de conduir la cerimònia. Els premiats en les quatre categories dels guardons han sigut el periodista i escriptor Martín Caparrós, que ha aconseguit el premi a la trajectòria professional. Así lo ha hecho él, para denunciar el hambre y otras injusticias, para contar lo que tantas veces no se cuenta. Xavier Aldecoa, premi a la millor cobertura multimèdia pel llibre Riu Congo. Es el viaje de un reportero con alma de explorador al encuentro del otro. Santi Palacios hasta Telguañador en la categoría la mejor fotografía pero una imagen de la masacre de Bucha, a Ucrania al abril de 2022. Todos los rostros de esta salvaje guerra. Baltir Benjamin advertía que una fotografía está a la altura cuando nos muestra el lugar de un crimen y señala el culpable. Santi Palacios lo consigue en su imagen tomada en Bucha. i Julia Gavarrete, guanyadora a la categoria de millor història o recerca periodística pel reportatge Una família que no deu res fugís del règim d'excepció sobre una família salvadorenca. Però Julia, a més de ojo, cerebro i corazón, ha puesto el oído, ha sabido escuchar. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha defensat el periodisme que s'encarrega d'estar al costat dels drets humans, desafiar l'autoritarisme i preservar els valors democràtics. A pesar de los propagandistas del abismo, la democracia resiste y a pesar de los mercenarios de la desinformación siempre se abre paso el buen periodismo. Durant la seva intervenció en la cerimònia de lliurament de la 40a edició dels Guardons, Puig ha defensat el treball realitzat per les persones premiades als qui ha posat com a exemple del bon periodisme en contrast amb els mercenaris de la desinformació.